Vostè ha estat incapaç de destinar ni tan sols un 5% del seu pressupost durant enguany, uns 300 milions d'euros, a un pla d'ajudes directes a les nostres empreses i autònoms. Si ho hagués fet, segurament, aquestes més de 4.000 empreses que han caigut a la nostra comunitat ara estarien vives econòmicament i podrien inclús optar a aquestes ajudes nacionals. Les seves ajudes, senyora Armengol, sempre han estat insuficients i en molt de casos fins i tot inexistents. I el pla de reactivació que vostè ens va presentar en juny de l'any passat ha estat un autèntic fracàs, com ja li vam anunciar. No ha reactivat absolutament res. I clar que les ajudes directes que el govern central va anunciar divendres són una molt bona notícia per les Illes Balears. I jo li vaig dir a vostè, i ho han dit públicament, només faltaria, tot i que hem vist que alguns sectors falten incluir. I espero que els incloguin, peluqueries, el sector del vi, el sector de les autoescoles, souvenirs, etc. Lo extraordinari i intolerable hauria estat que no ens donessin aquestes ajudes quan Balears és la comunitat autònoma que ha patit, que té 3 vegades més de caiguda que la mitja nacional. El que interessa ara és que aquestes ajudes, com li han dit, arribin aviat, que se tramitin de forma fàcil i arribin aviat perquè les empreses ho necessiten. Però la caiguda d'ingressos l'any 2020 és de 12.000 milions d'euros en aquesta comunitat autònoma i aquestes ajudes de les que parlam, que coincideix amb vostè que són molt importants, no arriben ni al 10%. Per tant, això no seran unes ajudes que ajudin a reactivar. Són unes ajudes que, si me permeten l'expressió, aguantaran el pacient econòmicament viu. Per tant, aquí segueixen faltant mesures realment de reactivació, un bon pla de reactivació, amb mesures contundents d'agilització de l'administració, en reducció d'impostos, en CIVA turístic reduït en el 4% i amb mesures legislatives que realment fomentin la inversió a la nostra comunitat autònoma. Finalment, si me permet, miri, hi ha una variable que és fonamental en aquests moments per a la reactivació, que és que hem d'accelerar el procés de vacunació, senyora Armengol. Som els darrers d'Espanya en vacunar. Som en vacunar el darrer destí turístic de tot el Mediterrani i haurien de ser el primer si volen salvar part de la temporada turística. Va dir fa una estona la consellera de Salut. Ha descobert que la vacunació funciona, però jo li tinc que dir, la vacunació funciona si se posa. Si no se posa, no funciona, senyora consellera, i això és el que està passant aquí.